Els alumnes de l'IES Marratxí ens enllaçam per la llengua perquè exerceix la meva llibertat d'expressió i ningú em manipula. perquè qui no respecta la meva llengua no respecta la meva llengua. Perquè defensar la meva terra no és cap delicte. Perquè cridaré ara i sempre l'escola en català. Perquè l'estimam igual que els nostres pares i predins. Perquè defensaré sempre sense por la meva llengua, la meva cultura i la meva terra. Perquè no m'apunten amb un fusell per defensar els meus ideals. Perquè tot i que el meu pare sigui de fora, defensa i estima el català. Perquè ara, mori, el català és la meva llengua. Perquè no vull que em discriminin per xerrar la meva llengua. No siguis covard, la cultura encara és viva, no la podem... Per estimar la nostra cultura. No siguis covard. Sí. Cada puny alçat dibuixa en l'aire un camí de llibertat. I mentrestant, si el mur cau, podrem seguir avançant. Cada somriure, cada mirada, cada volta odiada és un motiu per tirar endavant.